Avui, sota el titular d'Investigant temps convulsos, tenim el plaer de comptar amb la presència de la periodista Glòria Serra. Benvinguda, Glòria. I amb qui tindrà la conversa amb Xavier Pi, que és periodista col·legiat i delegat de les comarques gironines de l'Agència Catalana de Notícies. La tasca de periodista no és senzilla, ho sabem molt bé, i més aviat és poc agraïda, sobretot amb els temes de successos. El camí és ple d'obstacles i és una feina vocacional i totalment vocacional. I ho dic en primera mà perquè durant una dècada vaig estar treballant a successos, a policial, judicial, al Punt Avui, i la veritat és que és molt complicat. El periodisme és paciència, és oportunitat, és constància, una carrera de fons. Actualment, enmig de les presses i de tant soroll de les xarxes socials, costa trobar bon periodisme, perquè malauradament queda diluït en el timeline de les xarxes socials. Però el trobem, aquest bon periodisme, i Glòria Serra n'és un exemple. Glòria, Xavi, com vulgueu, endavant. Bona tarda. Mireu, segur que molts... Va dir coses molt boniques, s'ha d'aplaudir. Sí, tant, s'ha d'aplaudir. Escolteu, segur que molts de vosaltres coneixeu la Glòria de veure l'equip d'investigació de La Sexta, on té un estil molt personal pel seu programa i on ja porta 15 anys al capdavant d'aquest programa. Però ella també encaixa plenament dintre del que és la definició de periodista tot terreny, perquè has fet ràdio, has fet molta ràdio, escrius a La Vanguardia i també ets tertuliana a RAC1. Bona tarda i gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me, perquè ja feia un any que em convidàveu i degut als horaris meus que són un caos, doncs sempre us deia que no, però estic supercontenta perquè jo crec que la reflexió al periodisme és sempre important, ara com abans. Ara són temps convulsos, però sempre em pregunto i quan no ho eren de convulsos. I tant. El títol de la conversa és Investigant temps convulsos i, evidentment, parlarem sobre el programa d'equip d'investigació, com és el vostre dia a dia, quins criteris seguiu a l'hora de fer els reportatges, com funciona també aquesta fórmula tan concreta que vosaltres vau imprimir el programa, però també volem reflexionar una mica, ja ho has dit tu ara, també sobre els reptes que afronta el periodisme. També el periodisme d'investigació, en ple auge de les xarxes socials, de les fake news, els canvis en la manera d'informar-se de la població, la intel·ligència artificial, etc. D'entrada us faig una breu pinzellada del currículum de la Glòria. Ella mateixa, abans de començar la conversa, m'ha dit, sigues molt ràpid i si volen alguna cosa més que vagin a la Wikipedia. Sí, perquè no sé qui ho fa, però està bastant ben fet. I no per res, sinó perquè jo tinc un currículum llarg, però bàsicament perquè tinc molts anys. I això, quan un va fent anys, estimat Jordi, doncs va acumulant moltes coses. Llavors, no té més importància, ha sigut una carrera espectacular per mi, una gran sort, molt plena, i he tingut la sort de treballar amb gent molt bona i molt important. La repasso molt ràpid. Ets llicenciada en periodisme per la Universitat Autònoma. Home, m'ho he preparat, no? Que sí. Vas començar el 14 de febrer de l'any 1987 a la cadena SER, vas ser editora del Matinal, vas dirigir el Balcó, també en ràdio has col·laborat a Ràdio Miramar, has presentat el Catalunya Matí de Catalunya Ràdio, més endavant al matins.com de Conràdio, amb què vas guanyar el Premi Serrat i Bonastre de Periodisme el 2006. En televisió vas començar a Televisió Espanyola, entre el 98 i el 2001 vas presentar els informatius de Telecinco, a la mateixa cadena també vas dirigir i presentar La Mirada Crítica, també vas treballar a TV3 amb en Josep Cuní, amb l'Aventura Quotidiana, Coses que passen i Els matins. El 2007 vas tornar a Telecinco per presentar-hi la Nòria. El 2010, durant un any, al magazín de tarda 3D d'Antena 3. I des del gener del 2011 ets directora i presentadora d'Equip d'investigació de La Sexta. Ara no soc directora, ara tenim una direcció col·legiada de 3 persones, perquè per qüestions familiars jo vaig deixar anar llast i també perquè jo crec que és important tenir diverses veus a la direcció d'un programa tan complex. Escolta'm, per començar, explica'ns com et va arribar l'oferta per posar-te al capdavant d'Equip d'investigació. Bé, Equip d'investigació és una història molt estranya perquè no és un programa ni dissenyat ni encomanat. O sigui, jo estava treballant efectivament a Antena 3, m'havien fitxat per fer un programa a la tarda i de cop i volta un dia em diuen, escolta, havia esclatat el cas Malaia, era d'una complexitat gegantesca i en aquell moment ja es va veure. Em diu, escolta'm, la casa diu que vol fer un reportatge sobre això perquè els informatius no donen l'abast i és massa complicat i volen que el presentis tu. I així, jo de fet va ser un rodatge nocturn perquè jo treballava durant la tarda, vaig sortir, vaig agafar un avió, me'n vaig anar
a Marbella, vaig gravar unes coses allà de nit i a l'endemà al matí vaig tornar perquè havia de treballar. I aquell no es va dir equipo d'investigació, es va dir especial informatiu. Poc temps va funcionar molt bé, poc temps després, i van fer-ho amb la gent que estàvem allà. La gent que estava fent era un programa molt gran, treballàvem 100 persones, i amb els mateixos que estaven fent això van fer aquest especial informatiu. Llavors va esclatar el tema dels nens robats del franquisme, si us en recordeu, en aquella època va ser un escàndol, només feien que sortir casos i la casa de nou va dir, escolta'm, això és molt gran, s'ha de fer una investigació, s'ha de fer una cosa més endreçada. Van fer el reportatge, van fer fins i tot un programa especial amb testimonis al plató i també va funcionar molt bé. O sigui, va començar a bufetades, diguéssim. I, de fet, tota la definició de com ho faria ho van fer sobre la marxa. O sigui, va haver-hi coses que van fer en el cas Malaia que vam corregir amb els nens robats i així es va anar fent aquest programa. Jo crec que un dels secrets de l'èxit que ha tingut és que, com que no va ser dissenyat, els que heu treballat, m'he trobat amb companyes que he compartit espai tant a la ràdio com a la tele i estic molt contenta d'haver-la retrobat, ja sabeu com funciona això. Normalment, vinga, anem a fer un programa, vinga, hi ha un disseny, a vegades és un format que s'ha comprat i penses i fas proves i fas números zeros i tal. Jo crec que un dels secrets d'aquest programa és que, com que no vam fer això, hem tingut la total llibertat de canviar-lo a cada nou programa que fem. I és un programa que té una llibertat que, tot i que ara ja està molt estabilitzada, ja en parlarem, si vols, de com funciona, perquè ha de ser com un rellotge de cucut per la pressió de la producció que tenim, no hem tingut problemes en dir, escolta, ho hem fet fins aquí així, no, ho llancem a les escombraries i fem una cosa nova, perquè ens funcioni millor. I jo crec que aquesta llibertat ha estat un dels secrets de l'èxit, aquest canvi constant que té el programa. Sí que al principi vau haver de buscar, trobar una fórmula per captar l'atenció de l'audiència. Jo et diré una frase, que segur que te l'han dit moltes vegades, i tu me la poses en context i els expliques en ells. I la frase és, sale un camión, lo seguimos. Efectivament. Jo l'escolto i se'm posen els pèls de punta. Sale un camión, les seguimos. Exacte, amb aquesta entonació. Aquest és un programa que va ser, l'estimem molt, la nostra audiència també, l'hem emès moltes vegades, és La guerra del pan, i va ser el programa que estimem perquè va ser el programa que va fer un clic d'audiència. Nosaltres fèiem un producte que estàvem convençuts que era molt bo, ens havien anat movent a la parrilla. Recordeu que nosaltres treballàvem en una empresa privada. L'empresa privada, el rendiment ha de ser-hi perquè si juguen diners privats hi ha d'haver un rendiment econòmic per pagar els sous, si no, això no funciona. I sabíem que el producte era bo, però estàvem els divendres i els divendres era un desastre perquè hi havia molt d'entreteniment. Jo feia zàping quan estàvem amatent i clar, estaven a Telecinco amb un programa del cor, nosaltres fent això tan sèrio, la U també feia un programa així, jo deia, és que és molt avorrit. És divendres a la tarda, la gent està a casa, ha passat tota la setmana, i nosaltres, els periodistes, som molt serios i una mica cunyats, siguem honrats. I tendim a explicar les coses, allò, una cosa molt concentrada, molt intenseta. I llavors, en aquest programa, que vam tenir un problema molt greu perquè és que la investigació se'n va anar a Norris. O sigui, nosaltres vam investigar un senyor que venia a la barra sota preu, venia a 30 cèntims, evidentment no hi guanyava res, i no hi havia res. El problema és que era un mal empresari que es va arruïnar de seguida i se'n va anar a Norris. Clar, què fas? Ara no l'emetríem, però en aquell moment havia costat molts diners, l'havíem d'emetre, no teníem res més. I llavors va ser quan la meva jefa va dir allò de hay que darle intensitat. I aquí va ser quan vam començar un camí que va durar bastant, va durar gairebé un any, perquè tots havíem d'aprendre, érem periodistes seriosos, subjecte, verb i predicat. Vam començar a posar músiques, de fet, quan jo deia això de sale un camión, la música feia taran, taran. Era un camió de farina, ho aclareixo perquè ningú es pensi que passava res estrany. Llavors, allà, que va ser totalment absurd, perquè tu el veus al programa ara i te'n dones compte que és totalment absurd, va ser quan el programa va fer un clic d'audiència. I realment va començar a funcionar. Per això l'estimem molt i per això quan sento aquesta frase em fa molta gràcia. L'altre dia que vaig anar al Faro de la Ser, la mare em va posar una altra frase que jo no recordava perquè fa molt temps que no la veig, que jo dic alguna cosa així. Analizamos la harina. És integral. Era boníssim. Em va agafar un atac de riure sensacional. Però sí que és veritat que allà vam dir el problema no està en el fons, el problema està en la forma. Però comença un altre problema, perquè com canvies la forma sense fer periodisme groc? Nosaltres no podíem mentir, no podíem exagerar,
però sí que havíem de donar espectacle d'una cosa que era molt seriosa, que era un reportatge. Però bueno, va ser un camí molt apassionant de descobrir junts. Parles de la forma, parles del fons, no? Una mica la fórmula, a més del to que li imprimeixes tu i aquesta manera que tens de locutar, dius que són fets, testimonis, context i fil argumental. Una mica el que feu és explicar una història cada vegada que emeteu. Jo crec que el secret ha estat que hem convertit tot en una pel·lícula, basada en fets reals, però és una pel·lícula. De fet, la meva manera de narrar, el que he intentat jo és trobar la forma de que es converteixi en un conte, d'atrapar l'espectador amb un tipus de locució zero informativa, és una locució més pròpia d'un programa de contes o de narracions. De fet, tu dius que et vas inspirar també amb el teatre, no? Sí, exacte, perquè jo li gravava 2 offs, a mi em semblava horrorós, jo estava desesperada, a mi em semblava espantós, jo li gravava, clar, jo què feia? Cridava molt, sale un camión, le seguimos, i a mi em semblava allò espantós, llavors li gravava un altre normal, però ella posava l'altre. I llavors, ja ho he explicat alguna vegada, la inspiració primera em va venir, vaig anar a veure Arte amb el Ricardo Darín a Barcelona, al Novetat, si no m'equivoco, i allà vaig trobar el clic. La manera com tenia el Ricardo Darín de modular les frases, de treballar els silencis, sobretot a l'inici de l'obra, que no passa gran cosa, i que és aquest to el que et fa la intriga, perquè dius, no està passant res, però estic enganxada. Què passa entre aquests 3 homes? I allà va ser on vaig veure el clic, vaig anar aprenent, jo no soc actriu, jo soc periodista, tota la vida he treballat, doncs això, subjecte, verb i predicat i una locució seriosa i pausada, que s'entengui molt ben vocalitzat, i va ser aquest camí que al capdavall ara el que fem és que escrivim per aquest estil. És a dir, el programa està dividit, nosaltres fem 4 reportatges al mateix temps, normalment, a vegades 5, i cada reportatge està dividit en seqüències com una pel·lícula o com una obra de teatre, en actes. Nosaltres li diem seqüències, són normalment 3-4 seqüències, i quan comencem a escriure, quan ells comencen a escriure, intentem que s'expliqui una història. I de fet, les primeres discussions, ara treballem molt abans d'anar a gravar, les primeres discussions són sempre qui estarà al centre de la història. O sigui, modulem els personatges, són reals, els personatges, però els modulem de tal manera que es converteixi en una narració. Llavors, l'acompanyem amb la veu i els totals, les entrevistes i això, i ho convertim en una pel·lícula. I a més, el periodista és protagonista també, diguéssim, no? Sí, intentem que no molt, aquest també va ser un altre debat, perquè la meva presentació, als principis jo sortia més, era més present, però jo crec que vam encertar molt bé. A mi no m'agrada gaire, sobretot en el tema de la investigació, que el periodista estigui al centre. Això s'ha fet en diversos programes i jo crec que això ho mediatitza. Si jo aparec en un escenari en què hem de parlar amb el testimoni d'unes víctimes o hem d'anar a picar la porta d'algú que està acusat d'un delicte greu, jo canvio l'escena. Jo la canvio, només pel fet de ser jo qui ho estigui fent, per la rellevància del personatge, que és la presentadora d'Equip d'Investigació. Llavors, sí que intentem fer veure quina feina fa el reporter, però no som els protagonistes. I sobretot ho fem per ensenyar com ho fem. És a dir, sempre ens diuen, ai, com és que no us peguen més? La gent té ganes que ens casquin, molt malament, molt malament això, però com és que no us peguen més? Doncs vam descobrir de seguida, increïblement, que l'educació apaivagava molt. Sí. Si escolteu la gent, que te vaya, muchas gracias, caballero, muchas gracias, caballero. L'altre està com una fúria, no? O muchas gracias, o se lo agradezco, no se preocupen. O sigui, aquest punt de l'educació també el deixem perquè la gent entengui com fem les coses, perquè no es pensin que falsegem, perquè hem tingut seguidors i hem tingut competidors que fins i tot en alguns casos han pagat a testimonis i coses d'aquest estil. Llavors nosaltres volem deixar molt clar com es treballa, i es treballa abans d'arribar. Doncs ja tenim moltes informacions. Quan el periodista acompanya i va fent preguntes, deixem aquest recorregut encara que l'altre no contesti, perquè les preguntes són contingut. Cada pregunta està basada en un fet provat que nosaltres li plantegem a la persona acusada i encara que ell no respongui, és igual, el fet queda contrastat. Només que ell no digui això no és veritat, ja és suficient. Exacte. Llavors, aquest és el protagonisme que donem, no el protagonisme que la gent sàpiga que aquest és fulanito o menganita, i el treure'm a mi jo crec que també és important. És un programa de col·lectiu, jo crec que el títol està molt ben trobat, Equipo. És un programa que es fa molt amb molta gent, som 65 periodistes treballant. I aquest jo crec que és un altre dels secrets, que la gent entén que el que fem pot estar millor o pitjor, t'agradarà més o menys, però és honrat, almenys és el nostre objectiu.
La gent entengui que és el fruit d'un treball honrat periodístic. Investigació prèvia, buscar els fets, trobar-li un context, anar a buscar els protagonistes, donar la veu a tothom o l'oportunitat de parlar i que vegin que el resultat és aquest. No hem canviat res, no hem retorçat les gravacions. De fet, moltes vegades algú diu no, us dono una entrevista perquè ho fareu igual, però la gravo. I nosaltres ens posem molt contents, perquè ho podem dir. Aquesta entrevista ha estat gravada per la persona acusada o que nosaltres li volem plantejar aquells fets. I això és bo, perquè això la gent entendrà que nosaltres no tocarem res, perquè aquell serà el primer de dir aquí m'heu manipulat la resposta. I com que no ho fan, ens dona un plus de credibilitat que per nosaltres és molt important. Ens has explicat una mica com és... Hem enrotllat moltíssim, no? Home, no, escolta, és molt interessant tot això. És una cosa important per mi, això. Ens has explicat una mica això com és la cuina del programa, no? Però com escolliu els temes que investigueu? És a dir, sé que has explicat en algun lloc que hi ha una taula plena de papers i a darrere hi ha una persona que gairebé no se la veu, no? Són 4 persones, li diem assignacions, no sé per què es va quedar amb assignacions, que em sembla un nom espantós. Se'm sent bé, és que se'm va girant el micròfon. I abans érem més amateurs, és a dir, vam aprendre una mica bufetada. Nosaltres hem arribat a gravar 105 o 110 hores per fer una hora. Això ho puc dir ara perquè estem consolidats. En el seu moment, el cap de producció de la casa ens hagués fotut al carrer per una barbaritat així. Per què ens passava? Perquè fèiem work in process, és a dir, treballàvem sobre la marxa, anàvem fent, i això feia que els rodatges s'allarguessin, que gravéssim moltes coses i que haguéssim de llançar molt material. Això ho hem afinat més i ara el que treballem molt és abans. És a dir, jo, per exemple, per posar-vos un exemple real, arran de 15 anys, i jo he fet molta promoció, segur que us ho heu avorrit de veure'm perquè jo m'he cansat d'escoltar-me. I a través de les xarxes molta gent m'ha dit escolta, ara que et veig, i m'ha enviat missatges directes amb casos, amb temes. I alguns d'ells tenien bona pinta, semblaven certs. Jo això he fet captures i els he enviat al Departament d'Assignacions, comandat per l'Helena Pellitero. Llavors, ells què fan? Ells comencen a investigar això. No només amb el testimoni d'aquella persona, sinó amb tot el context que hi pot haver-hi. Quines empreses poden estar implicades, la policia ha fet alguna cosa o no. O sigui, fa tota una feina que és brutal per nosaltres abans de decidir si allò pot ser un programa d'equip d'investigació. Per ser-ho que ha de ser un tema que no es conegui, pot ser un dels motius, un tema conegut però que quedi moltes coses per explicar, o un tema que va ser conegut però que va quedar en l'oblit. Això ens ha passat molt amb crims sense resoldre, que hi hem tornat. I que puguem dir una cosa nova, que podem donar un enfoc diferent. Aquests són els motius pels quals s'escull un tema. N'hi ha moltíssims, de fet ens surten per les orelles. Sempre acostumem a deixar 6-7 temes una mica embastats, que sempre ens els mengem al final de la temporada, perquè la vida va fent com una bola i ens va atropellant amb els temes. De fet, dius això, no? Explicar coses noves, també en temes de crims. Exemples serien el crim d'Alcàsser i el crim de Tailàndia, que vosaltres vau donar la volta. Els dos ens sentim molt orgullosos i t'explicaré per què, i això ho entendran tots els periodistes que estan aquí. El crim d'Alcàsser, quan els el vam plantejar, vam tenir clar que no parlaríem del crim d'Alcàsser. El crim d'Alcàsser està explicadíssim, totes les proves han estat contrastades, va haver-hi un judici, no cal tornar-hi, no hi ha cap dubte sobre el que va passar allà. L'única cosa que queda per saber és què va passar amb la persona que em va fugir, l'únic acusat que no ha estat detingut ni jutjat, que és Antonio Anglès. Llavors vam decidir que si no trobàvem alguna cosa nova per explicar sobre això, no el faríem. I vam estar gairebé 3 anys investigant sobre això. I ho vam aconseguir. No només ho vam aconseguir, sinó que vam aconseguir reobrir el cas i que la policia anés a investigar aquesta... Vau anar a la barraca, vau parlar amb el senyor que tenia el vaixell. Sí, vam parlar amb el vaixell famós, on se suposa que ell va fugir, doncs ningú se li havia acudit, ni la policia ni cap periodista anar a buscar, i vam anar-hi, va parlar amb nosaltres aquest senyor que ja estava jubilat, i ens va explicar com havia anat tot plegat, i després hi va anar la Guàrdia Civil, després de nosaltres. I en el cas de Daniel Sancho, quan vam tornar i ens vam plantejar aquest tema, perquè la casa ens ho va dir, fareu alguna cosa, ens ho va plantejar, perquè havia sigut el tema de l'estiu. Llavors vam dir primer que no, jo em vaig negar, vaig dir no, perquè per tornar m'aixecar el mateix, però aquí vam trobar una cosa que és molt important, que és, nosaltres teníem abans a la sala de reunions, als vidres, escrits molts lemes sobre, per exemple, un diem, no és ràdio, és tele, perquè si no tens la imatge no ho podem explicar, per la qual cosa penseu sempre. Coses molt útils del dia a dia. I una d'elles és la víctima està en el centre, no el assassino. I això ho hem tingut en compte sempre, d'aquí la reflexió del cas Alcàsser. Llavors aquí
ningú havia parlat de la víctima. Ningú havia parlat de la víctima, és increïble. 3 mesos, tots els companys allà a Tailàndia, dale que te pego, i ningú havia parlat del doctor Arrieta. I vam decidir que aquesta era una punta interessant, i la segona és que ningú havia reconstruït el crim. Ningú havia anat a buscar el sumari o l'havia intentat aconseguir. Llavors vam anar amb una missió bastant difícil perquè teníem només una setmana per fer tot això. Vam enviar uns equips a Llatinoamèrica a parlar amb la família del doctor Arrieta i a reconstruir la seva vida, i vam enviar, crec que van ser 2 equips a Tailàndia, i van fer honor al seu nom d'equip d'investigació perquè van poder parlar amb gent que no havia parlat per cap altre mitjà, i sobretot van parlar fins i tot amb els escombriaires que van trobar, que no havia parlat ni la policia amb ells. I jo crec que van fer un reportatge més que digne, i sobretot van fer honor a la víctima i a la família que deixava enrere. Ara que parlem de crims, vosaltres defugiu una mica la romantització aquesta del true crime, explica'ns-ho. Nosaltres en fèiem bastants, de fet en tenim molts al nostre arxiu, i nosaltres veiem amb molta preocupació aquesta romantització que s'està donant de l'assassí. A mi em sembla terrorífic. Ha hagut un reportatge recent, per exemple, del cas Daniel Sancho, en el qual ha sigut tot entorn d'aquest noi i de la seva família, tenien entrevista exclusiva amb el pare, potser era un pacte, però això no és un reportatge periodístic, això és una altra cosa. Això és una altra cosa que voreja gairebé més la crònica del cor. I ens preocupa molt això del true crime, que s'ha convertit com en un producte de consum, quan s'oblida que el true crime està basat en fets reals. No estàs veient Dexter, que és un personatge de ficció, que és un assassí en sèrie de ficció. Estàs veient crims reals, amb famílies reals, moltes vegades diverses famílies destrossades, crims a vegades sense resoldre, i no hi ha res pitjor, i això, qui hagi entrevistat algun company o companya a familiars de víctimes que no han aparegut saben que és el pitjor, perquè no poden fer el dol. No hi ha dolor més bèstia. El que pateixen la família de Marta del Castillo és aquest. No l'han pogut enterrar, i això fa que estigui morta cada dia per ells. Això és terrible. Llavors, s'està produint, sobretot en plataformes que han vist aquí, clar, hi ha un filó, un negoci, una romantització del crim que recorda molt el que vèiem en sèries americanes, que a vegades es compraven paquets d'aquests de sèries que tot era com una pel·lícula, i no és una pel·lícula perquè està basada en fets reals, que ens preocupa. Llavors nosaltres ara hem fet al revés, hem fet un pas enrere, fem menys crims que abans, perquè ens ho mirem més degut a aquest problema. Ens fa molta por que ens associem amb això, que la nostra marca, Equip d'Investigació, s'associï en això. Ara que parlem també de delictes, com és la vostra relació amb la policia? Ho dic perquè, clar, si vosaltres us poseu allà i hi ha la policia també investigant, ha de ser com... Què feu? Us porteu bé? Al principi malament, molt malament, perquè ells pensàvem que els estaven trepitjant el terreny. Al principi ens va costar molt trobar la manera de relacionar-nos. Nosaltres no tenim cap associació amb la policia, no tenim cap acord, coneixem alguns comandaments, coneixem sobretot més els policies de base que els comandaments, no tenim cap relació ni d'amistat ni de col·laboració. Ells fan la seva feina, nosaltres la nostra. Al principi, clar, ens va costar una mica que ens fessin confiança, perquè a vegades ens passava que ens trobàvem fent vigilància tots al mateix lloc. Això ens havia passat, Això ens havia passat que de cop i volta picava algú i et deia que ells són, etc. I amb el temps ells han après a entendre que no els hi xafarem, a veure que nosaltres també respectem el treball policial, si estan esperant algú per detenir-lo, nosaltres respectem això, nosaltres buscarem per un altre costat, farem alguna altra cosa, però respectem la feina policial, però no som policies, nosaltres no els ajudem. Si després, ens ha passat alguna vegada, ells ens demanen, sobretot amb una ordre judicial, però a vegades no cal tampoc això, ens demana alguna gravació, perquè un cop a més han vist que els pot ajudar, nosaltres els hi facilitem, d'altra manera no seria comprensible. Es va passar, per exemple, amb una Lunicero, el Niño Juan és l'Unicero més important d'Espanya. Aquest és el que vau entrevistar, que es va deixar entrevistar, no? Sí, el vam trobar, que es va posar molt agressiu perquè pensava que eren policies al principi, i llavors aquest punt de supèrbia i d'egocentrisme que tenen els criminals a vegades, això és un tio important, m'estan entrevistant. Ara sortiré Equip d'Investigació, no? Exacte, sí. I ens va donar una entrevista i gràcies a aquella entrevista el van detenir. No passa res perquè va tornar a sortir. Crec que des d'aquella entrevista el deuen haver atrapat 5 o 6 vegades. L'última em sembla que fa 15 dies. Sí. I de mitjana, quant temps trigueu a completar una investigació? Et parlo ara ja de tot, diguéssim, ja entrem en... La mitjana podria estar en un mes. És el mínim que triga. És veritat que alguna vegada n'hem fet un de més ràpid per la premura de l'actualitat. Ens va passar amb el cas de
el rei del cachopo. Jo tinc apuntat aquí que vau trigar 6 hores. Sí, però té truc, us ho explico. El rei del cachopo era un tio que tenia un negoci que venia a cachopos, tenia tota una cadena de restaurants, i es van començar a arribar denúncies d'estafes. Proveïdors que no cobraven, matèria primera o dubtosa, gent que no cobrava de treballadors, i el van començar a investigar com a estafa, com un estafador. I era un divendres, i era la 1, i jo recordo que estàvem reunits a la sala de reunions parlant, sempre fem un programa d'extrema dreta pel 20N, i estàvem parlant d'aquell programa. I de cop i volta entra un company i diu, han trincat el rei del cachopo. I tots amb aquesta cosa que a vegades tenim els periodistes tan en misericordia, diu, perquè era por las... No, parece que ha matado a la novia. I tots, en comptes de dir, pobra noia, però que això és molt professional i m'entendran tots els periodistes de la sala, vam dir, que vaya putada, tu. Ara hem de llançar el programa a les escombraries. Cago en todo. Però el teníem bastant embastadet i tal, i bueno, vaya mierda, no sé què. I la meva jefa diu, porque hacerlo para hoy, i jo sempre he dit que el pitjor va ser que ningú d'aquella sala va dir, hombre, no, és massa just. Hòstia, és la 1, tu, no. Tots van dir, hombre, i sí, el van fer. Vam enviar equips al lloc on havien trobat els morts, els jutjats, vam mirar a veure què podien fer els que ja ho tenien mig embastat i el van fer en 6 hores. Sí, el van fer en 6 hores. Jo sempre dic que el Pando, que era el nostre cap de missions, que ha patit 2 infarts, el segon l'ha fet que es jubilés, jo crec que ben jubilat està, jo crec que un dels 2 és nostre. Un dels 2 ens l'hem d'atribuir nosaltres. I llavors també hi ha programes que us han comportat d'haver de viatjar, per exemple, de La Luz del Mundo va anar 2 vegades a Mèxic. Sí, perquè vam tornar i no estàvem contents. El meu productor encara està fent mans i mànigues, perquè clar, nosaltres, cada programa, això ja és un tema de producció interna de la casa, nosaltres, cada programa té el seu pressupost. Quan s'acaba el programa es tanca el pressupost. Per això difícilment el podem reobrir. A vegades ens diuen, per què no refeu els programes? Perquè hauríem d'aprovar un nou pressupost. I això amb el sistema de producció que tenim, això ara és molt tècnic, això és molt avorrit, però bueno. Vam tornar i és que no ens va agradar, no vam quedar satisfets. Llavors vam decidir tornar-hi. El meu productor es penjava per les làmperes del sostre, perquè clar, ell fa una mica, bueno, com fem tots a casa, no? Treus una mica d'aquí, poses una mica per allà, va tirar el deute patada cap endavant, cap allà a l'abril ja anem tots ofegadíssims, però hi vam tornar i jo crec que vam fer bé, perquè la segona sí que vam aconseguir el que volíem. Va ser quan vau aconseguir entrar en el bar? Sí, vam entrar allà, vam poder parlar amb ells, vam poder fer volar un dron per sobre d'aquella estructura que no ens deixaven veure el que hi havia al darrere. Sí, i jo crec que va ser el que li va donar al final la potència i la prestància al programa. Sí. No sé com s'ho farà el José per quadrar això en aquest trimestre, però la feina. És el programa del 15è aniversari, per tant, sí, bueno, tot bé. Però el pressupost és el pressupost. Escolta'm, la conversa es diu Investigant temps convulsos i en una actualitat que està marcada tant per la polarització, no, pels extrems, com ho feu vosaltres per intentar no perdre l'objectivitat, és a dir, situar-vos al centre, saps? Aquest és un exercici que vam fer des del principi, perquè recordo que el primer programa va ser l'Operació Malaya. L'Operació Malaya va posar el govern del PP dels nervis nerviosos amb motiu, i encara havia de venir la Gürtel. O sigui que imagina't, de fet nosaltres vam arrencar, ara ja no ho fem, ja explicaré el per què, vam arrencar en plena crisi econòmica i tots els primers programes eren tots de corrupció, des de pobles microscòpics que s'ho havien gastat tot, me'n recordo un molt petitet de Saragossa, que no me'n recordaré el nom de l'alcaldessa, que se'ls en van portar tots al Carib. O sigui, això ho expliques ara, dius, què? L'alcaldessa va agafar tots els veïns del poble i se'ls va portar un ressort en polsareta. I a tothom li va semblar sensacional, pagant l'Ajuntament, clar. Evidentment, allà hi havia un pufú que no s'acabava mai. I vam estar molt de temps fent tots aquests temes fins que un dia vam dir prou, hem de parar perquè ens estem deprimint tots. O sigui, nosaltres mateixos ens deprimíem perquè és que donaves la volta al pany i tornaves a començar i eren ajuntaments, diputacions, governs autonòmics, capitals de província, no, era terrorífic. Llavors, allà ja vam fer aquest primer exercici perquè allà ja vam començar a rebre primeres trucades. No hi ha res pitjor que el poder polític. El poder polític, sobretot els partits, com veuen, que us he d'explicar si sou periodistes, no us explicaré ara sopes de duro. Llavors, clar, la gent es posa molt nerviosa. Però jo sempre he dit, i la gent a vegades es deu pensar que les entrevistes ho dic per fer el pilota, però no ho és de veritat que és un exercici sincer, el més important que hem tingut és el suport de l'empresa. Econòmic, perquè fins que no vam arrencar i donar una mica de pasta vam perdre molts diners, i després l'esquena ampla que han tingut,
per aguantar, sobretot al principi, trucades i no trucades. Ara ja no passa tant. Estem parlant també d'una cadena privada, vull dir que... Sí, és una cadena privada, però la pública, la trucada te la faria al despatx de dalt. Però en el cas d'aquest, trucant al despatx de dalt i al despatx de baix truca baix i dius, escolta, què esteu fent? M'estan bombardejant. Per exemple, va ser molt desagradable el programa que vam fer sobre el pernil de Guijuelo, el pernil de Salamanca. Llavors vam fer un reportatge sobre el pernil. I aquest reportatge deia una obvietat, però que s'havia de dir perquè estava basat en fets reals i la vam demostrar, que és que el pernil de Jabugo és molt més bo per molts motius, alguns d'ells químics, que el pernil ibèric que es fa a Salamanca, per molts motius diferents, des del bitxo fins la manera d'alimentar-se i el que passa amb tot. O sigui, vam destripar tot el procés. Això a Salamanca va ser terrorífic, va ser molt desagradable. Vam tenir una denúncia molt sèria, a la qual estaven institucions públiques implicades, i al final el jutge, que era Casero perquè era de Salamanca, el dictamen ha sigut un dels pocs que hem perdut, però ha sigut una victòria pírrica, perquè el dictamen final va ser que ens van obligar a corregir per dir que el jamón, el pernil de Salamanca, el pernil de Guijuelo, era de mucha calidad, que no havíem dit el contrari, nosaltres només havíem dit que l'altre era més bo, i ja està. Però sí que és veritat que l'empresa ha aguantat el tiro, i va aguantar fins al... O sigui, l'empresa podia dir, escolta'm, agafem aquest reportatge, el refem i deixem-ho tot més igualadet. I no ens va dir això, vam aguantar fins al... vam anar a judici. O sigui, l'empresa va aguantar anar a judici i aguantar tota aquesta pressió política. I com ho fem nosaltres? Nosaltres no tenim pare ni mare. Nosaltres som equip d'investigació. I per nosaltres, com t'he dit abans amb el tema dels crims, la nostra credibilitat és un tema d'un orgull intern molt important, quan algú ens acusa de manipular, és que s'ha de contenir a la gent perquè salten com fieres a les xarxes socials i això ho hem de contenir perquè no és el que hem de fer. Nosaltres parlem amb els fets i amb els reportatges. I ens posem en el centre real. No tenim pare ni mare, no tenim cosins ni germans. Uns altres reportatges que tampoc l'empresa ha aguantat molt bé, jo ho agraeixo molt, són tots els temes agroalimentaris. No cal ni dir-te que les grans empreses agroalimentàries són els grans inversors publicitaris a la meva cadena i a totes, les grans empreses que fan menjar industrial. Nosaltres hem fet un reportatge sobre l'oli de palma, un reportatge sobre l'ús que fa la indústria del sucre, el greix i la sal per fer addictiva tota la seva alimentació. Què passa amb tot el menjar que ve envasat? Quins efectes té sobre la salut? De tant en tant em trobo el cap de màrqueting pels passadissos que em diu contento me tienes, perquè aquest sí que rep les trucades de totes les empreses. I diu, escolta, tu... Però sí que és veritat, per exemple, amb l'odi de palma, que va ser, jo crec que és un dels millors reportatges que hem fet, perquè com que sabíem que tocàvem un sector molt delicat, havia de ser molt rigorós, vam anar a Indonèsia, vam ensenyar el treball infantil, la destrossa al medi ambient i sobretot el laboratori. Nosaltres tenim un laboratori que treballem, ens va demostrar que era dolent per la salut realment, i quan setmanes després vaig començar a veure un label sin aceite de palma, vaig pensar... Victòria. Mira, i ens ho anàvem passant pels grups de WhatsApp. Mira, lo han tenido que bajar. Aquest punt d'orgull és el que ens fa tirar endavant. I deies que amb el cas del pernil és una de les poques que heu perdut. En rebeu moltes de denúncies? Ho dic perquè, clar, a l'hora d'investigar s'han de suportar... Sí, n'hi ha algunes, però no s'accepten moltes a tràmit. A veure, nosaltres, abans d'emetre el programa, passa pel Departament Jurídic de la Casa. Ara se'ns ha jubilat al cap, el Vascones, que amb diferències el programa pel que més treballa, però sí que és veritat que a tràmit se n'accepten potes. Jo me'n recordo una que a més ens criden a tots, perquè quan presenten denúncies és una mica random, o sigui, han arribat a convocar gent que a vegades ni tan sols participa en el programa. I me'n recordo una que em va tocar anar a declarar i tal, i jo estava als jutjats, i surt el Vascones, i jo sentia uns crits des de fora, dic, ai mare de Déu, què està passant aquí? I entro i em diu el Vascones, todo bien. I jo, i sentia uns crits, i era el jutge, era su senyoria que estava liant la part d'allà dintre, i dic, mare de Déu, i jo dic, no, todo bien, dic, bueno, vale, jo entro i m'assec i comença a preguntar-me a l'advocat de l'acusat que ens havia denunciat per intrusió al dret a l'honor. Y el jutge em diu, no, si no hace falta ni que responda, ya he dejado yo claro lo que había pasado aquí. I jo quedo allà. Usted puede retirarse. Jo me'n vaig i, bueno, una cosa més absurda. I quan surt el Vascones m'ho va explicar. Resulta que aquest senyor ens va denunciar des de la presó. No passa res, un té dret a l'honor encara que estigui a la presó condemnat. Però va ometre aquest petit detall
Que estava a la presó. Que estava a la presó a la denúncia. I quan el jutge va començar el judici i va veure això, va muntar la Mari Morena, perquè va dir, vostè m'ha estafat. Aquest senyor ens demanda per intrusió a l'honor perquè l'hem acusat d'un delictes molt greus i vostè m'ha ocultat que aquest senyor està complint condemna per aquests delictes. Per la qual cosa això no tindria que haver-se acceptat mai a tràmit. I per això va muntar la Mari Morena. M'ha passat alguna altra vegada, una vegada en un judici també a València que era online, també la jutgessa no em va deixar parlar perquè estava fina amb l'advocada de la defensa. Perquè és molt complicat. Nosaltres, abans d'emetre-ho, ja ho ha avisat un advocat. I a vegades ens tiren darrere coses. Però esto es que ho sabemos... No, és igual. Ho heu de tirar enrere perquè no ho he pogut demostrar amb testimonis, amb documents o el que sigui. Llavors ho tirem enrere. Perquè la teoria del departament jurídic, que és certa i de la casa, jo he treballat amb altres empreses que no la tenen així, que els és igual les demandes, és que la demanda, encara que la guanyis, taca el teu nom. Llavors s'ha d'evitar la demanda. Encara que la guanyis, perquè el titular el tindràs, l'equip d'investigació demandado no sé què, no sé quant. Llavors, n'hem tingut perdudes, jo crec que poquíssimes. És que jo no recordo cap d'haver de rectificar un programa, aquesta, la del pernil. L'única que jo vaig gravar la frase esta de «y es un jamón de muy buena calidad». Patí la perra gorda. Escolta'm, i quan els vostres reporters surten al carrer, quan aneu a tractar temes que són especialment complicats, és a dir, us poseu en barris que hi ha droga, aneu a buscar gent que directament és delinqüent, com us autoprotegiu, en certa manera? Ho dic perquè, clar, el periodisme d'investigació, ser formigueta, vol dedicar-hi hores, però a vegades fins i tot també exposar-se, no? Sí. El problema l'hem tingut, i nosaltres hem vist el canvi, amb el tràfic de drogues, sobretot el tràfic que depenia de clans, a vegades normalment tenien un home d'honor, entre moltes cometes, ja m'enteneu. Llavors anàvem a pactar amb ell. Li dèiem, escolta, vindrem a gravar a fer això, tal, no ens posarem amb la canalla, no us gravarem les cases i tu avisa'ls que estarem per aquí pol·lulant, no els hi fa gràcia. Això ha desaparegut. Els clans familiars ara a més estan enfrontats entre si, es roben la droga, es disparen. Hi ha zones més complicades que d'altres, hi ha programes més complicats de l'altre. És veritat que amb 558 programes, que em sembla que és el d'aquesta setmana, hem tingut pocs casos, però n'hem tingut. Però és veritat que els casos que hem tingut són tots dels últims anys. Perquè ha canviat molt, sobretot el narcotràfic és el que més dona, perquè al final poses en qüestió el seu negoci i ells no volen que interfereixis amb això. Per això tenen atemorit tot el barri. És que a vegades nosaltres volem anar a parlar amb els veïns. Hi ha veïns que viuen allà perquè no tenen un altre remei, viuen una vivenda de protecció oficial i no poden canviar de lloc. Llavors això sí que ha anat canviant. És veritat que nosaltres ja tenim maneres d'entrar als llocs, però això no ha evitat agressions. Molt poquetes, les puc comptar afortunadament amb els dits d'una mà, però ja són masses. Ja són massa per a nosaltres. Però no som uns temeraris, tampoc entrem allà de «ai, te voy a gravar», no. Entrem amb molta educació, amb calma, no amb una avançadilla de 500 equips. A vegades, depèn de quin barri com sigui, avisem a la policia perquè ho sàpiga, per estar coberts si passa alguna cosa. I normalment tenim gran velocitat en retirar-nos quan veiem que van maldades. Vull dir, d'amenaces en rebeu moltes, agressions físiques poques. Poques agressions. Els cotxes són els que més pateixen i les càmeres. A veure, tampoc són imbècils. Una agressió física té una pena que no té trencar un vidre d'un cotxe. Això és per descomptat. O sigui, tampoc són idiotes, els dolents, per entendre's. De fet, hi va haver un moment que tu et van arribar a treure una katana i tot. Sí, però això va ser una cosa estranyíssima que jo encara no entenc. Aquí vam cometre un error que no hem tornat a repetir, perquè me'n vaig anar al barri on vivien. I això és el que no s'ha de fer. No surti la família, no surti el barri, no anaven a sortir perquè jo estava relativament lluny. Però sí que van enviar aquest senyor. Jo crec que més era un tema audiovisual. Et trec una katana, no cal explicar res més. Ja vam sortir tots espitats corrents. Però això va passar molt al principi, molt al principi. Potser això fa 12 o 13 anys. I ja vam aprendre d'aquest error. Eliminar el factor personal. Són negocis. Són negocis. Ja ho has mig contestat abans, però el fet que el programa sigui en una cadena privada entenc que no ha xocat mai en cap investigació. No. Vosaltres aneu per lliure, diguéssim? Jo era un dels motius que jo pensava que no aguantaríem. Sobretot al principi, perquè al principi, quan vam començar a desvetllar trames i trames de corrupció, ara no en fem tantes i he dit que ho explicaria, perquè ara, quan nosaltres vam arrencar Antena 3 i després ens vam passar a La Sexta. A La Sexta hi ha molts programes
polítics, moltíssim. De fet, gairebé el gruix de la programació és així, hi ha molta tertúlia política i just abans nostre hi ha el que seria el nostre informe setmanal, que és un programa a la Sexta Columna, que és un reportatge, i gairebé sempre sobre temes polítics. Llavors, al revés, la casa ens va dir, eviteu, més que res perquè és que s'empasta tot, i estem tot el dia parlant de lo mateix. Llavors ara en fem algun, però molt pocs, per no xocar amb la pressió de la cadena. Però sí que és veritat que jo pensava que aquest seria un tema més conflictiu, i no ho ha estat. Jo crec que si hagués estat una televisió pública, ho hagués estat més. Perquè al final, mira, això ho deia un dels Lara, el negoci és el negoci. Jo puc tenir la meva ideologia i no l'amagaven, perquè ella era de dretes i així ho deia, i també era finançador del Partit Popular de Catalunya, o sigui que no hi havia dubtes. Però amb el meu negoci no tolero que ningú em digui el que he de fer. I jo crec que aquesta és una visió que, encara que ell per desgràcia va morir, ha continuat a l'empresa. L'empresa fa coses molt diverses, independentment del que pensi el Consell d'Administració de la casa. A més, quan parlem de periodisme d'investigació, sempre tendim a pensar això, en grans casos, en casos polèmics, en casos vinculats a delinqüència, però vosaltres també demostreu que es pot investigar sobre tot, és a dir, investigar, per exemple, fa poc, si les rebaixes realment són rebaixes, o vau fer un programa també sobre un xampú de cavall, crec recordar, no? Sí, nosaltres hem demostrat que no hi ha tema petit, i això ho hem demostrat fins i tot, jo per exemple, el de xampú de cavall em vaig negar en rodó, o sigui, la vaig liar parda per no fer aquell programa, perquè em va semblar una ridiculès, que era una tontada, que era perdre diners per fer una cosa que no tenia importància, i em vaig equivocar, Des de llavors, encara que siguin coses molt marcianes, tendim a no discutir-ho tant d'entrada, perquè sí que te'n dones compte que, encara que el fenomen sigui petit, el dels Terians, per exemple, que n'hem estat parlant aquesta setmana, no perquè no existeix. Spoiler, no existeix el fenomen. És una microcorrent adolescent que passa només a Buenos Aires. O sigui, no existeix. Tot això ha sigut una bola muntada per xarxes socials, etc. Seria complicat d'explicar. Però a vegades quan hi ha temes d'aquests així que ens plantegem com a tema, sempre intentem pensar, primer, no només si afecta gent, sinó si pot interessar. Si algú diu, mira, això no va amb mi, jo mai gastaré xampú de cavall, però em sembla molt friqui, molt absurd tota aquesta història, em quedo a mirar-me-la. Llavors aquest és un factor definitiu. També mirem que siguin coses de consum. El del xampú de cavall va fer un servei públic perquè va mostrar que, per favor, que ningú es posi al cabell el xampú del cavall. Sembla mentida que hem de dir una cosa així, però que efectivament que portava uns components que eren dolents per la pell humana. Però bé, s'havia de dir, doncs es va dir, per entendre's. Però sí, no hi ha tema petit ni hi ha tema absurd. De fet, mira, aquesta setmana emetreu el programa 568. 58. Espera, 555, 56, 560... Jo crec que és el 58, no, 558 o 559. El de l'aniversari va ser el 555. I em sembla que han passat 3, doncs, més o menys. Estem acostant als 560. Ja els farem, abans de final d'any ja els farem. Escolta, n'hi ha algun de tots aquests del qual te'n sentis allò especialment orgullosa? Suposo que deu ser més d'un, però allò de dir, ens ha costat molt, hem tocat un tema que realment... N'hi ha molts i no tots grans, és a dir, per descomptat el d'Alcàsser em va fer sentir molt orgullosa. Va ser impecable, no es va parlar en cap moment d'aquelles pobres nenes, ni del crim, ni cap cosa, ja ens entenem, ni droga ni el que no volem fer. I a més vam demostrar una cosa i vam reobrir el cas, o sigui que com aquest n'hi ha molts. Jo em sento molt orgullosa de tots els que donen veu als que no tenen veu. Estafes petites que no surten als diaris perquè afecten a poca gent. Temes que afecten a persones desvalgudes. Mira, ara per fi hi ha hagut el judici d'un reportatge que vam fer, que són aquestes estafes amb l'ajuda d'un notari que va fer un advocat de Barcelona i un altre que va acabar a Tailàndia matant per cent un altre advocat català, però aquesta és una història llarga d'explicar. Aquest jo recordo els testimonis, eren tremendos, eren pares i mares que havien demanat diners a aquesta gent perquè el fill els havia fet avalador d'un crèdit i no arribaven, i els van estafar i els van robar el pis on vivien. Això és terror. Jo sempre que donem la veu a algú que pateix, a algú que ha estat estafat, a algú que és, sobretot quan més desvalgut, és quan més orgullosa em sento. Sobretot si té impacte, sobretot si veus que fa soroll. Això em sento molt orgullosa. Jo crec que això justifica la feina que fem i haver-me fet periodista. Recorda especialment també el del volcà de la Palma? Molt. Perquè aquell va ser, el vau fer en directe. Sí, aquest sí que va ser un encàrrec de la casa,
Clar, nosaltres estava tothom allà i la casa va dir no, volem que hi aneu vosaltres també, i un cop hi vam ser, a més ens van demanar fer un directe, perquè nosaltres, clar, anàvem a fer això. I va ser, sí, em costa parlar d'aquest programa, perquè tornant al tema de la gent que pateix, la vida a les Canàries és molt difícil, nosaltres hem fet molts programes, perquè allà hi ha molt caciquisme, estan molt lluny de la península i els cacics guanyen. I els jutges que intenten anar allà a ajudar la gent, els hi fan la vida impossible i a fi la gent, els jutges marxen demanant un altre destí. I tenen una vida molt difícil els canaris, en general, molt difícil amb el medi ambient, amb els cacics, i són una gent que jo tots els programes que fem els recordo amb molt impacte. Quan vam arribar a La Palma, nosaltres vam ser l'últim avió que va aterrar a La Palma, només va quedar oberta la línia que ells tenen interna de les illes, que és per ells, per entendre's, perquè molts marxaven, anaven a veure la família i tal, i nosaltres ens vam allotjar a l'hotel on estaven els desallotjats. I això va ser molt dur. Va ser molt dur. Bueno, va ser el més dur era per ells, òbviament, no? Però per nosaltres treballar en aquelles condicions i intentar el que parlàvem, no? De la distància emocional que hem de tenir, com té un metge abans de posar-se a operar algú, ens va costar moltíssim, moltíssim. Vam quedar tots molt tocats aquella setmana, van ser uns dies molt potents, molt forts. Crec que ho vam fer bé, crec que vam fer el que havíem de fer, que és donar-los veu, explicar a la gent el que estava passant, com aquella gent estava perdent la seva vida, la seva platanera, les seves cases, els seus cementiris, els seus morts, i n'estic orgullosa, però crec que els hem deixat molt sols, sempre ho penso. Jo hem demanat moltes vegades poder-hi tornar, però no hem acabat de veure com fer-ho ni per explicar què, no. Jo confio poder-hi tornar, m'agradaria poder-hi tornar. Parlaves ara d'aquesta distància emocional. Com ho fa el periodista d'investigació per no deixar-se endur per aquests sentiments que tant poden ser... O sigui, podem anar des de la pena fins a la ràbia, no? Sí, tant que sí. A més, has de fer-ho amb molt de compte, perquè no ens podem despersonalitzar. Nosaltres no podem treballar des del cor i l'emoció, ara que estem en el segle de les emocions, però no podem perdre de vista la nostra humanitat i per quin és el nostre paper al món i quina és la nostra relació amb les víctimes, amb els criminals, amb la justícia, amb tot. Jo vaig fer un aprenentatge molt dur perquè jo vaig començar a treballar efectivament el 14 de febrer del 1987 a Ràdio Barcelona i al juny ETA atentava a Hipercor. Jo encara era a la ràdio treballant i jo soc de Sant Andreu. Però qual cosa, molts divendres els meus pares, que tenien casa, com tots els barcelonins que tenim bon gust per aquí dalt, la meva mare molt sovint anava a l'Hipercor a comprar 4 coses abans de marxar cap allà, no? I no la localitzava, no hi havia mòbils en aquell moment i tal. I jo allà vaig aprendre aquesta distància, perquè la ràbia que vaig sentir no te la pots ni imaginar, perquè a més era conscient que en aquell moment havien mort conciutadans, veïns meus, no només conciutadans de Barcelona, encara que no hagués estat Barcelona, però quan t'arriba tant de poc, tant de prop, vaig sentir una ràbia, un odi tan bèstia, i allà vaig aprendre, i també vaig aprendre els meus companys, els més adults, més experiència que jo, que nosaltres, la nostra feina no és transmetre això. La nostra feina és explicar el que ha passat, el context, el més ajustat possible, el més ben explicat possible, i la gent que és adulta hi ha de posar el sentiment. No cal dir, són uns fills de puta i uns assassins. Només explicant el que ha passat, tu ja ho saps. Va ser un exercici que, mira, em costa parlar-ho, suposo que ho estàs notant, perquè m'arribava molt de prop, perquè va ser un moment molt important a la meva vida professional i perquè em va fer pensar molt, em va fer rumiar molt. I des de llavors sempre recordo aquell dia, cada vegada que tinc aquest conflicte, com em va passar a La Palma, o quan et passa quan hi ha injustícies i tu has de dir, no, és que nosaltres no podem posar l'adjectiu. L'adjectiu s'ha de posar a casa. Ara, tu has de posar tot, les dades, el context, el per què, les víctimes, els criminals, ho has de posar tot. I la gent a casa posarà l'adjectiu. I entenc que a l'equip d'investigació en parleu constantment d'aquestes coses, és a dir, analitzeu allò, mira, aquest programa l'he d'explicar d'aquesta manera o d'aquesta altra, com ho faig? Nosaltres ja quan analitzem qui estarà al centre, per exemple, quan vam fer el de Daniel Sancho, vam tenir clar que les dues coses que eren al centre del reportatge eren el doctor Rieta i la seva mort i la reconstrucció fidedigna del crim, segon a segon, i amb imatges. Llavors, quan fem això, ja és una declaració d'intencions. Perquè al fer això ja no estem parlant de si a aquest noi li passava això o li passava allò. No, és que això desapareix d'aquesta equació.
Ja fer això ja fas un pas cap a aquesta neutralitat o cap a aquesta distància o cap a aquesta posar-te en on ens posem, on posem la càmera, on posem el micròfon, aquí. Una càmera i un micròfon tenen molt de poder. Has d'anar al tanto, em preguntava la Mara Torres l'altre dia a la SER, que què em sembla de parlar tant del tram. I jo li dic, és que és l'única manera que tenim per desmuntar el que està fent, és parlar-ne molt. Ara, no fer com es feia al principi, que ho va fer molt la premsa americana, i aquest va ser un error gravíssim, perquè com que se n'enreien perquè és un pallasso i un ignorant, com que era el pallasso posaven el tall i se n'enreien tots. No, s'ha de posar el tall, s'ha de posar el context de per què ho diu, què pensa la gent que té al darrere, que és la que realment mou els fils, amb aquesta declaració, amb aquest moviment. Això és la nostra feina. Això és la nostra feina, aquesta és la nostra presa de posició. I jo crec que la nostra presa de posició és estar sempre al costat de les persones, dels ciutadans, de la llei, de la convivència. Parles de Trump, però aquí a casa nostra també tenim molta feina. Efectivament. Nosaltres quan vam començar a fer els programes d'extrema dreta era com els fem, des de quina posició els fem. Els hi posem un micròfon? Són decisions importants que hem de prendre els periodistes. Li donem veu a l'extrema dreta? És que si no li donem veu i l'acompanyem, els deixem amb el seu altaveu únic a xarxes socials sense cap mena de contrast. La nostra obligació és posar aquest micròfon i llavors venir i dir, escolta'm, per què diuen això? Quina agenda hi ha darrere d'això? Què és el que volen aconseguir? A qui va dirigit aquest missatge? No només dir-ho nosaltres, sinó buscar especialistes, analistes, i posar-hi context i història, d'on venen. Aquesta és la nostra feina. Si fracassem amb això, queda només els crits a dintre del telèfon, a dintre del mòbil, els crits aquests que t'arrosseguen sentimentalment cap aquí i cap allà. I creus que ens n'estem sortint, els periodistes, a l'hora de desmuntar aquests relats? Jo crec que ens en sortirem. Jo crec, a veure, ens ha caigut a sobre, clar, és que ens ha caigut a sobre un paradigma que ningú esperava. I atenció, paradigma dirigit. Estava llegint abans de venir un estudi en el qual s'ha demostrat que les persones que estan exposades a Twitter durant un període de més de 3 setmanes canvien el seu pensament polític cap a la dreta. Això no és gratuït, no és perquè miro el mòbil i em torno de dretes, no, és perquè Twitter vol això, el seu propietari vol això, el logaritme vol això. Llavors, nosaltres el que hem de fer amb això, que ens ha caigut de sobte i que ha agafat una acceleració, que ens ha agafat una mica amb el peu canviat, és fer el que hem fet sempre. Explicar-ho, posant antecedents. Explicar això que acabo de dir, posant l'altaveu més important possible, els anàlisis possibles. Gràcies a això, gràcies a aquesta feina constant, s'estan aconseguint coses. S'estan aconseguint, per exemple, el tema dels menors, el tema de la violència sexual. I sobretot estem fent créixer el sentiment. Sembla increïble, però cada vegada més adolescents, els que ja tenen 17 i 18, els hem perdut una mica, per desgràcia, perquè amb aquests sí que els va acabar el paradigma, pobrets, pam, a sobre, sense filtres, sense airbag i avall. Però els nous s'estan donant compte que això els hi fa mal. I que els companys que entren en aquest món canvien, i canvien per malament. I aquest és un canvi lent, però imparable, com ha passat amb tot. Escolta'm, nosaltres parlem, té uns convulsos, jo tinc una certa edat, bastanta, i quan jo era joveneta, jo tinc diversos companys que no estan aquí perquè van morir per l'heroïna, molt joves a més. L'heroïna va entrar com ha caigut les xarxes socials, pam, ningú sabia de què anava aquella història, va començar a arribar la droga a quilos i a litros i tothom hi va entrar amb tota l'alegria del món. Això ho hem corregit, Doncs això és el mateix. Com ho hem corregit? Informació, estadístiques, debats, reportatges, debats públics com aquests, taules rodones, militància, manifestacions. Doncs el mateix hem de fer amb això. Ens ha caigut a sobre una desgràcia que ens contamina, que ens fa mal, doncs el que hem de fer és lluitar-hi amb totes les eines. I suposo que també és introduir-se en aquests canals, no? És a dir, ara les xarxes socials, el Reel, l'Story, no? Hi ha molta gent que s'informa a través d'això. Sí, sobretot la gent jove. Llavors, hem de trobar la manera d'entrar-hi, però com que no ens deixen, perquè clar, si una manera d'entrar-hi és trampós, el teu sentiment contrari, la teva opinió contrària, el logaritme no la visualitzarà de la mateixa manera que l'altre.
Estem en un lloc que fan trampes, i fan trampes anònimament, bots que robotitzats van repetint el mateix i el logaritme els favoreix. O sigui, estem en un casino sense regles i sense lleis. Llavors, hem de trobar això, però hem de trobar el plan B, altres camins alternatius. Mira, per exemple, nosaltres, el meu grup de comunicació, a diferència de l'altre gran grup de comunicació, que és Mediaset, va creure de seguida amb el tema de les xarxes i sobretot de l'online. Mediaset sempre ha estat demandant a tothom que penjava alguna cosa, la meva empresa no ho feia i de fet de seguida va muntar una plataforma que és A3 Player i va començar a apostar per això. No sense debat intern, no va ser una cosa de tothom, doncs que bé, ens apuntem a això. Molta gent no ho entenia. En aquests moments, el gruix de les visualitzacions nostres, entre el 60 i el 70%, no estan a la tele. El 60 o el 70% del nostre negoci, és a dir, de la nostra audiència i per tant del nostre negoci, no està a la tele. I ho dic perquè jo parlo per un grup de comunicació molt important i molt convencional. Molt convencional. Aquest és el futur. Aquest és el futur. Buscar-te la teva pròpia xarxa. Si aquesta xarxa fa trampes, en busquem una altra. I ho servim a la carta perquè tothom s'ho pugui... Efectivament, i ho servim a la carta. Que vols tenir-ho abans? Doncs pagues una miqueta, ja està. I com això, jo crec que aquest és un dels camins en quant a l'instrument i en quant a la difusió la mateixa. No podem deixar-nos guanyar pel logaritme. Anem a un lloc on el logaritme sigui honrat. Jo estic començant a veure, per fi, amb una certa esperança, alguns brots verds en el tema de la lluita a Europa, que m'interessa perquè jo estic sota aquest paraigües, per entendre'ns, que jo crec que això serà seguit pel món. Trump no durarà. Trump ara segurament es fumarà una hòstia morrocotuda i ja s'està començant a veure alguns dels republicans que comencen a parlar en contra d'ell i comencen a veure que això s'ha d'acabar i que s'acabarà, i a més té 80 anys, és el hecho biológico, no sé com explicar-te, i com que no es cuida gens i menja molt malament, doncs mira. Trump no és el problema és l'agenda que hi ha al darrere. És més perillós Bannon o és més perillós Stephen Miller, que és el seu número 1, diguéssim, el que gestiona de veritat, perquè ell és un inútil i no sé, quan me'l veieu no té misteris. Però això canvia, això canvia. Al capdavall, quan parlàvem de temps convulsos, no sé, jo em veig les pel·lícules sobre l'època gloriosa del Washington Post quan van tombar el president dels Estats Units. Jolín, si eren convulsos, La CIA segrestava gent a tort i a dret. I la CIA entrava on fos a casa dels periodistes i els hi robava les coses que tenia allà. O sigui, tampoc no busquem fantasies. Els temps convulsos ho són sempre, el que hem d'estar sempre vigilants. I cada un de nosaltres som un emissor. I la sort que tenim ara, jo me n'alegro de la sort que tenim ara, que som emissors amb més potència i amb més velocitat. I amb més formats, també. I amb més formats. I al capdavall, tot i que el logaritme ens vol enganyar, el gruix del ciutadà no està amb els chemtrails i que la Terra és plana. Està en un altre lloc. Està en un altre lloc. I veurem les eleccions perquè jo crec que, més enllà de sorpreses extemporànies, els resultats electorals no són tant un calc exacte del que pensa la gent com d'un calc de les lleis electorals o la divisió partidista. És a dir, si eliminéssim divisions partidistes i senzillament poséssim una cistella sense sigles, el resultat no és tant com el que veiem. Soc optimista, per si no havia quedat clar. Soc optimista de mena. Ara et posaré una miqueta més d'aigua al vi. A veure, a veure. Perquè clar, també tenim una crisi de mitjans de comunicació que no negarem. Llavors, clar, ens trobem periodistes que cada vegada estan fent més coses amb menys temps, la notícia com si fos un xurro, i el periodisme d'investigació vol temps, sobretot, i vol ser formigueta. Llavors, creus que això està anant en detriment d'aquest periodisme d'investigació? A veure, des de quan no hi ha hagut una crisi dels mitjans de comunicació? Parlava ara amb algunes de les companyes que m'he trobat del que va passar l'any 92. L'any 92 Televisió Espanyola va acomiadar més de 300 persones, jo entre elles, no ens va acomiadar, ens va rescindir el contracte, que eren temporals, va haver els Jocs Olímpics i tots els periodistes que estaven treballant allà, que jo m'hi vaig ajuntar també, es va acabar la feina i va tancar l'Observador. Per posar només 3 exemples, que va deixar prop de 1.000 periodistes només a Barcelona al carrer. La crisi del model periodístic, per mi, no és tant la crisi del model periodístic en si, sí que és veritat que els mitjans estan afrontats en aquests moments a un canvi de paradigma.
Aquest camí que jo he explicat no s'ha fet sense sang. La meva empresa ha acomiadat molta gent. La crisi econòmica se'ns va emportar per endavant una part important del pastís. I ara mateix una part del pastís està dividint-se entre xarxes, etc. Això obliga a retallades, no hi ha una altra manera d'aconseguir-ho en l'empresa privada. Però el canvi de formulació, que jo crec que estem en aquest paradigma, amaga un canvi diferent. En aquests moments, sobretot a Espanya, però també aquí, hi ha molts mitjans de comunicació que estan morts. Morts vull dir que no tenen pràcticament audiència, no tenen pràcticament ingressos publicitaris i viuen única i exclusivament de la subvenció pública. Això explica molt les línies editorials que no us serà difícil d'identificar. I una mica l'histerisme, perquè qui no té el govern central no té prous diners per sostenir això, i les administracions autonòmiques, encara que sigui la Comunitat de Madrid, no té prous diners per aguantar aquest model. Aquest és el model que realment ha mort. O sigui, això s'aguanta per motius polítics i aquest sí que és realment el que està mort i enterrat. La resta el que està és en una, jo crec, una reformulació, perquè això ha sigut tan ràpid, aquest model pum, que ens ha caigut així com un totxo a sobre, i el congrés del col·legi que es va fer fa dies, jo crec que va ser un dels temes centrals i capitals, aquest requereix molta imaginació, molts canvis i potser relleus. Jo soc la generació del baby boom, clar, som 14 milions de persones aquí, dale que te pego. Som moltíssima gent. Nosaltres, no és que ens ha caigut clar, i quan jo vaig començar a treballar el 14 de febrer del 1977, vaig començar amb màquina d'escriure. Màquina d'escriure, hola, i te la tipus... Potser no som els més indicats per pilotar això, Potser no som els més indicats per pilotar això. Ho dic amb carinyo, però no és tant això com que és molt difícil, mentre tens la crisi, mentre tens aquest problema econòmic tan greu, mentre no te n'en surts, decidir per on tires, amb una cosa que és tan nova, que és una joguina nova que ens han donat i que no sabem ben bé per on fer-la anar. Llavors, jo crec que ens en sortirem, perquè el periodisme és una necessitat social. Sempre s'ha necessitat algú que vingués al poble amb una trompeta i expliqués el que havia passat al poble del costat. Això és important per l'economia, per les empreses, per saber tu què faràs amb els teus fills, per on tiraràs, per si et quedes aquí o emigres, és important. Llavors aquesta funció social no desapareix i els substituts que no treballen des d'aquesta distància i aquesta honradesa duren poc. Els youtubers, és que els youtubers i tal i no sé què. Mira, de youtubers en neixen cada dia 1.000 i en moren 1.500. I és així. Les noves generacions, jo sé, per exemple, conec el cas molt concret d'un dels més coneguts que viu a Andorra, que vol tornar des de fa temps i ara s'ha donat compte, és que si torno tinc que arreglar els diners. I què faig? Que té la nòvia histèrica allà al casoplón d'Andorra perquè no veu a la seva mare ni a les seves amigues, i les amigues estan fins als nassos d'Andorra. Bé, per què explico aquest cas? El conec per motius personals, perquè la vida és atzar, i ell ara comença a tenir un problema de format, perquè no li entren nous subscriptors. Perquè ell continua fent més o menys el mateix que feia quan va començar, va ser dels primers, va picar molt fort, ha guanyat moltíssims diners, em sembla que deu fer, mira, va començar la seva força més o menys amb Equipo. És que el conec perquè és amic íntim d'un company d'Equipo, perquè la vida és així de petitona. I aquesta dècada ell s'ha fet gran, té 10 anys més. I els seus espectadors tenen la seva edat, però no n'entren de nous. Per què? Perquè el seu contingut és caduc. Nosaltres, per exemple, ara estem fent aquesta reflexió. Nosaltres ens trobem ara amb nanos que et diuen jo vaig començar a veure quan tenia 12 anys amb els meus pares, perquè clar, no hi havia una altra cosa, i que la tele, el comandament el tenia la mama o el papa. I ara, que visc amb la meva nòvia o amb el meu nòvio, ara us veig perquè vull. Però et veig al mòbil, Dic, bueno, si m'hi veig igual, perquè em vegis on tu vulguis. Llavors nosaltres ens estem plantejant què els hi preocupa amb ells. Nosaltres que sempre fem molts programes sobre vivenda, no fem vivenda, fem també programes sobre la vivenda de la classe mitjana i de la gent de 40 i tants, però estem fent molt sobre ells. Intentem fer coses que els hi afecten. Coses a les gemelos. I els micropisos que vau fer, no? Els micropisos, els estudiants, les novetats. Intentem fer coses per ells. Nosaltres volem que tothom tingui alguna cosa que li interessi del programa. Si tu ets un youtuber i només fas que dir el de sempre,
i no te da la cosa para más, doncs T'esgotes. moriràs. Com el mitjà de comunicació que s'entesti en que només sortirà en paper. O la ràdio que pensi que només amb l'emissió en tindrà prou. Si tu no vols adaptar-te al paradigma, el paradigma passarà de tu. I amb ell, totes les noves generacions, i les velles, perquè els meus pares ja no miren la tele, els pares que tenen 89 anys, i són molt espavilats. Ells, cada un té una tauleta i ells miren les coses i tenen les seves aplicacions i ells ho fan i el meu pare grava no sé què. Si ells amb 89 anys ja no estan aquí, tu com a mitjà no pots estar allà només. Has d'estar allà, perquè alguns hi haurà que es quedaran, però has d'estar en una altra història. I com pot ajudar la intel·ligència artificial a tot això? Treure feina, diguéssim, d'aquella automàtica? Mira, nosaltres, tots els que heu treballat a la tele ho sabeu, el tema de la transcripció de les entrevistes, per l'amor de Déu. Això és horrorós, és molt pesat. Tu tornes d'una roda de premsa o tornes d'una entrevista i llavors t'has de posar a transcriure l'entrevista. Minut 02, aquest tio estira un pet. Minut 4, plano general. És pesadíssim, ho hem fet tots. És un cunyàs. Nosaltres, ja us he dit, si hem arribat a fer 100 hores de gravació per fer un programa, imagina't la tela marinera que suposa. La intel·ligència artificial ens ha salvat la vida. Encara no la tenim ben entrenada, perquè no identifica bé les coses i a vegades fa coses. Però estamos en ello, ja aprendrà. Ens treu periodistes de fer una feina repetitiva, pesada i cunyàs per fer altres coses molt més interessants i importants. I com això d'altres temes. No és bona en aquest moment en contrastació de dades, perquè si no les sap se les inventa, nosaltres la posem a prova i tal, però ja trobarem maneres. La intel·ligència artificial és un instrument. I cadascú l'utilitza com és. L'Elon Musk per què l'utilitza? Per porno infantil. I les dones despullades. Perquè és com és ell, que clar, no li surt una altra cosa perquè ell és així. Llavors, la utilitzarem per bé, segur. Parlar amb els metges estan emocionats. És que en aquests moments la intel·ligència artificial és el major suport per a les operacions de cor. O sigui, ara no me'n recordo com es diu, el Da Vinci. El Da Vinci que és un robot, és el millor instrument per operar el cor que hi ha al planeta. I és el que fa el gruix de les operacions. I és el més fiable. No es cansa mai, no està mai fatigat, no li tremola mai la mà, no té mai un... Això serveix la intel·ligència artificial. Perquè mentre el Da Vinci està fent això, el cap de cardiologia i tots els altres cardiòlegs estan veient què passa amb les operacions que no pot fer el Da Vinci. I en el cas del periodisme d'investigació entenc que et pot ajudar també a buscar hemeroteca, sí. Dades, sí, però analitzar... ara encara no és perfecte, perquè hem deixat això en mans dels mateixos salvatges que hem deixat que ens guiïn amb les xarxes. L'Alman, tu heu sentit l'Alman? Per l'amor de Déu. L'altre dia va dir, és que clar, gasta molta energia això, la intel·ligència artificial. També gasta molta energia criar una criatura. Dius, a veure, és que aplaudeixes, nen, i no encaixes les dues mans. Perquè ell està en una altra història, ell està a guanyar pasta amb això i a ser el millor d'intel·ligència artificial. Quan això caigui en les mans que han de caure, de gent que realment li veu la utilitat i que l'entrenarà per fer el que cal fer, llavors és quan li traiem la utilitat. Ara mateix és una xorrada que fem tots per divertir-nos, però no és fiable. Ara mateix no és fiable. I els nanos també se'n donen compte, perquè la caga i els enganxen. I llavors dius, no era tan guai. Escolta'm una cosa, i des de la teva perspectiva, de tots aquests anys, dels reptes que afronta ara el periodisme, si ara haguessis de donar un consell a un periodista que es vol dedicar a fer periodisme d'investigació o periodisme en general, què li diries? Que estigui segur que està enamorat d'aquesta professió, perquè, com totes les professions vocacionals, és una entrega total. És una entrega total. Tu ara vens de fer un viatge amb l'Orfeó. Tu cobraràs per totes les hores que li has dedicat? No. Aquest és el kit. I això t'ho diu qualsevol metge. Jo l'altre dia que vaig anar a la revisió al metge i el metge em diu no, és que a vegades, clar, estic a casa i encara m'obro l'ordinador i perquè miro, perquè no sé què. És vocacional. Els que tenim professions que ens enamoren, que són vocacionals, mai deixem de treballar. Mai deixem de... Jo m'ho he restringit perquè si no jo estaria 24 hores al dia al molinet. Jo fa 2 anys, una de les meves filles, perquè els nens i els borratxos diuen sempre la veritat, em va dir, mama, tant que t'agrada llegir i a la nit estàs tota l'estona al mòbil. I jo vaig fer el que jo sabia que havia de fer, que no havia fet, que era mirar les estadístiques del mòbil. I se'm van caure els pantalons, les calces
i el pèl púbic també, quan vaig veure les estadístiques. Llavors ho he corregit. També és veritat que jo porto 37 anys cada dia llegint-me molts diaris, i ara m'ho facilita molt, les plataformes i tot això m'ho facilita molt, i jo estic informada com per presentar demà un informatiu de 4 hores. I això no és normal, perquè no és la meva feina actual, però és el ritme que he portat al 30 anys. Llavors vaig prendre, fa 2 anys, com m'ho va dir la meva filla, vaig prendre la decisió de no cal que estigui tot el dia informada de l'última hora més última, perquè a més ara, clar, abans el diari el compraves una vegada al dia i escoltaves la ràdio els boletos, però és que ara pots estar tot el dia amb això. I he baixat una mica aquest ritme, però el que li diria és això, per respondre a la teva pregunta. Estigues segura que t'enamora i dedica-li tot el temps que el cor et demani, perquè això serà l'èxit de la teva professió. He dit que jo ara ho he canviat perquè jo crec que ara ja no ho necessito, però amb tot i això jo he de dir que jo continuo informada d'una manera que no és normal, però perquè no puc evitar-ho, és la meva passió, m'encanta, m'agrada, contrasto, llegeixo articles, tot em crida l'atenció, tot vull saber-ho, em toqui o no em toqui de la meva feina. I aquest és el secret de l'èxit d'una professió llarga que em segueix omplint com el primer dia. Si aconsegueixes aquest kit, treballar hauràs de treballar, però almenys treballaràs en una cosa que t'omple i et fa feliç. Molt bé. Doncs, escolta, jo tinc alguna pregunta més encara, però prefereixo... Tu tenies 553 preguntes. Em va trucar, escolta, us ho vull explicar. Em truca i em diu, vull comentar-te una mica, i em comença a explicar, i llavors farem això i tal, i llavors et preguntaré això. Jo m'he dit, perdona, i quan farem el break per sopar? Perquè dic, ens quedarem a sopar, farem ressopó. Saps que t'ho dic amb carinyo? M'ha fet una entrevista molt perillosa. Jo encara en tinc de preguntes, però prefereixo que obrim un torn de preguntes entre el públic. Tenim ben bé un quartet d'hora, 20 minutets per... No aixeca ningú la mà. Ara no aixeca ningú la mà. Si no aixeca ningú la mà, jo continuo preguntant. De fet, n'hi ha alguna que m'he deixat i que si algú ens ha escoltat la pot allò agafar al vol. No mossego, impressiono, però no mossego. Va, qui s'anima? Potser no tenen res per preguntar. Escolteu. Ningú? Mira. Molt bé, molt bé. Va, president. El president, molt bé. No, una cosa, a mi sempre m'han molestat molt les generalitzacions, allò de dir els joves ara no llegeixen i això és mentida. Però això que acabes d'explicar ara i que forma part, diguem-ne, de molta de la gent que estem aquí, aquesta passió per la feina que hem fet, és a dir, treballar en una cosa que t'ha agradat, és increïble, és un regal. Denotes, és a dir, és possible que els periodistes joves ho facin més bé que nosaltres i sàpiguen, diguem-ne, organitzar-se diferent o hi ha de tot com ha passat sempre? Jo crec que hi ha de tot com ha passat sempre. Sí que és veritat que les noves periodistes, i jo crec que és una cosa molt bona, nois i noies, donen molt valor a la seva vida personal. Jo crec que aquest, no sé si estàs d'acord amb mi, Jordi, ha estat un dels grans errors de la nostra generació, que ens hem entregat d'una manera allò integral, i aquests s'entreguen, perquè nosaltres hem fet molta renovació gràcies a això, també el programa es manté viu. I aquests sí que de tant en tant et diuen és que jo hauria de parar un parell de dies perquè amb la meva nòvia o amb la meva parella o amb el meu nòvio, el que sigui, o els meus amics, i nosaltres ho fem, perquè jo creiem que la conjugació, això que no existia quan nosaltres vam arrencar, Jordi, que és combinar la vida privada, perquè tot era periodisme, els amics eren els periodistes amb els que treballaves i el teu oci era anar sortint de la feina al bar a comentar la jugada del dia, o sigui, era 24 hores sobre 24, i jo crec que això és bo, i això els donarà una vida més sana i també ampliar el món, no només tenir amics periodistes. Llavors, sí que ho veiem que, sobretot les noves generacions, de tant en tant posen el peu a la paret i diuen porto treballant 3 setmanes seguides o porto fet un rodatge de 10 dies, necessitaria un dia més. I això ho tenim molt en compte, que quan vam arrencar no ho teníem. Ja tenim un altre que s'anima. Bona tarda. M'ha cridat l'atenció la comparança que has fet entre l'heroïna i les xarxes socials. Entre què, perdona? Entre l'heroïna, la bomba que va ser l'heroïna... l'heroïna, perdó, sí. I la bomba que representa les xarxes socials. Jo hi penso molt sobre això, però m'agradaria si ho poguessis explicar una mica més. Ho he fet expressament, i he posat l'heroïna i no he posat el cannabis o la cocaïna, perquè té el mateix poder addictiu.
té exactament el mateix poder addictiu i costa tant desenganxar-se com amb una droga convencional. Això no ho dic perquè ho digui jo, que jo no sóc una experta, però sí perquè ens ho han dit experts en programes que hem fet sobre les xarxes socials. El gran problema és que amb l'heroïna l'abordatge que van fer en el seu moment va ser un abordatge mèdic, no tractar els heroïnòmans com delinqüents tots, eren delinqüents perquè necessitaven diners per la droga, per tant eren malalts, van fer un abordatge mèdic, per tant, de seguida van començar la metadona, etc. Bueno, no cal que us ho expliqui, però l'altre abordatge va ser l'abordatge policial, que aquest és el que no s'està produint amb les xarxes socials, és el que jo espero. És a dir, ara estem començant a posar mans i mànigues, doncs els nanos que se'ns enganxen, els psicòlegs, a veure com ho fem, es fan estudis, però no estem fent res per l'altre costat per eliminar el poder addictiu. La Unió Europea està fent coses molt timidetes, jo espero que quan Trump desaparegui i hi hagin aquestes eleccions, que és possible que els republicans perdin les dues cambres, això vol dir que quedaran lligats a peus i mans, llavors sigui una mica més valenta. Però l'única manera és agafar els dealers, és a dir, els traficants, que són l'Elon Musk i la resta de Panda, i fotre'ls a la presó, o amenaçar-los en fotre'ls a la presó, perquè aquests són els que tenen l'aixeta de l'heroïna. I a la Unió Europea els ha dit, escolta'm, el tema del logaritme, això s'ha d'acabar, logaritme que sigui primer un scroll infinit que t'enganxa i segon, que només propicia coses escandaloses, cridaneres, falses, és igual, el porno i el que sigui per enganxar-te, això s'ha d'acabar. Aquesta és l'assignatura pendent. Quan aconseguim això, escolta'm, fem el mateix abordatge que vam fer amb l'heroïna. Els malalts, ajudar-los i els traficants fotre'ls a la presó o invalidar el seu negoci. No sé si t'he contestat. Ja en tenim un altre. No? Sí? No sé si volies que era això el que volies o... Quedat mig convençut, Aquí hem fracassat una mica. Gràcies. Sí, hola, bona tarda. Jo voldria fer una pregunta. Què en penses de la manipulació política que es fa des dels mitjans de comunicació, sobretot de les televisions, tant públiques com privades, i si la feina dels periodistes o la feina periodística n'és conscient d'aquesta manipulació i té algun sentiment d'honestedat o no? La manipulació política, jo porto 37, deu ser, o 38, no sé, intento no comptar-ho últimament, doncs porto gairebé 4 dècades. Ha existit sempre. Més que manipulació, la pressió. S'exerceix de formes diferents a la pública que a la privada. La pública, senzillament, és el teu jefe directament, el que et diu això no ho pots dir. Jo recordo una de les meves primeres experiències, va ser a Catalunya Ràdio, que encara amb màquina d'escriure em van arrencar una notícia del carro, la van trencar en 4 trossos i em van dir: tu no t'has enterat on estàs treballant. I em van dir: escriu. I em van dictar la notícia com volien que s'emetés. Jo després em vaig ajupir, vaig agafar els papers i em vaig dir: per què ho agafes? Dic: perquè jo un dia escriuré les meves memòries. No vaig durar molt. Això és per respondre a la pregunta si som conscients o no som conscients. I tant que en som conscients, perquè a més som periodistes, però la cosa tot corre i tot se sap, i sempre se sap que han trucat d'aquí o que han trucat d'allà. S'exerceix de dues maneres. Una és la trucada. Els propietaris del govern en cada moment intenten que els mitjans sota el seu paraigua es comprin una mica cap a casa. Alguns ho fan més elegants i els altres ho fan més bèstia, per entendre'ns. I a la privada hi ha altres maneres subtils, perquè els governs tenen moltes maneres de fer que un mitjà de comunicació privat fracassi econòmicament. O, si un mitjà vol fer alguna cosa nova, doncs muntar, per exemple, una escola de periodisme que necessita suport públic, o com a mínim el label, diguéssim, és que ara no em surt la paraula, per poder-ho fer. Hi ha moltes maneres de pressionar, hi ha moltes maneres. La pressió existeix, tots ho sabem, però la honestedat està en lluitar des de la teva parcel·la, la que tinguis, la que t'hagi tocat, lluitar aferrissadament perquè no t'arrossegui aquest vent. I intentar-ho cada dia. Perquè el plan B és: me'n vaig i quedarà el llepa, que aquest no li hauran ni d'arrencar la notícia del carro, perquè ja l'escriurà directament com els agrada als altres que l'escriguin.
No hi ha una altra manera de fer-ho. Però això és el mateix que et respondria un funcionari que està en una administració i que veu que es fan coses malament. Diu, escolta, com ho entomes això? Jo intento que la meva feina sigui el més honesta possible i si veig que les coses van molt mal dades, demano traslladar-me. Doncs nosaltres marxem. Si hi ha llocs... Jo vaig marxar d'una empresa per les pressions polítiques, que a més em vaig posar malalta, perquè jo no, com veieu, no m'aguanto massa, no soc molt tolerant amb la pressió i no em callo. A més, no tinc manera de callar-me quan em passen aquestes coses. I te'n vas a un altre lloc on sigui una mica més còmode treballar. Existeix i existirà sempre, i ha existit sempre. Ha existit sempre. Escolta, tu llegeixes Dumas, el Conde de Montecristo, i allà t'expliquen com el poder del moment manipula la premsa per les guerres, per l'economia, per l'interès d'un ministre, etc. Però és que ens en podem anar més enrere. Llavors, és una batalla, és una guerra que mantenim els periodistes amb el poder, sobretot amb els partits polítics, que a més, si no estan governant, estan francament nerviosos, i que durarà eternament. I és la vostra feina premiar uns o altres. Aquí és la vostra tria de dir, escolta'm, me'n vaig a buscar un mitjà que em digui sempre el que a mi m'agrada escoltar? O me'n vaig a un mitjà que, doncs això m'agrada, això no, aquest col·laborador el trobo horrorós, aquell m'agrada més, però que reflecteix una mica la vida, que és així de plural. I a vegades dius, aquesta notícia la podríem haver tractat, però en global m'estan informant mitjanament bé. Aquesta és la vostra tria, aquest és el vostre poder, Aquest és el vostre poder. I amb aquest poder podeu aconseguir que un mitjà recapaciti. Alguns no, alguns estan morts i enterrats i ja no ressuscitaran. Però sí que ho podeu aconseguir. I això es nota, a més. Quan fan algun programa o que hi ha alguna cosa i dius, és que aquí no queda ni el tato, ja mirant-se això. I és perquè se'ls veu molt el llautó. No sé si t'he contestat. Mitji, no? Però la vida és així, estimat. Com vam aconseguir penalitzar els primers empresaris que van ser penalitzats per contaminar? Jo hi era quan va passar això. Va costar la vida en vers. La vida en vers. El primer que van condenar en presó es va liar la Marimonena. Va sortir Foment del Treball, que no va cridar a les barricades perquè no és precisament el lloc, però va ser tremendo. Perquè hi havia un tio que contaminava, que tirava a la riera tots els productes químics. I ara tu ho penses i dius, però com pot ser que passés una cosa així? I el partit del govern no li va fer gràcia. I el president de la Generalitat del moment va dir que això era injust perquè aquest empresari era un empresari intachable que portava 25 anys contaminant una riera. Però ara estem aquí i ara la gent no contamina en general. O sigui, hem millorat, no sé si t'ajudo amb això. Alguna cosa millorem i sobretot millorem si vosaltres us eduqueu i sou exigents i ho critiqueu. I ara teniu més instruments per criticar. Podeu escriure els comentaris dels diaris o de les ràdios, ho podeu trucar, podeu fer-ho públic. Escolta'm, aquesta gent tot el dia diuen el mateix, estan tots comprats, o a mi m'ho sembla, i ho expliques per què. No? Però el comú és que quan hi ha un cantant que fa una cançó sobre el Borbó, foten 5 anys a la presó, que encara està a la presó, Cert. i ningú piula. Sí que piulen. Sí que piulen, sí. S'ha piulat i s'ha piulat molt, I encara es segueix fent. Però piular no té el poder de treure'l de la presó, per desgràcia. Aquest és un altre tema, és el de la justícia, que aquest sí que se m'escapa, podria dir moltes coses, perquè em toca de prop, però no sóc la persona autoritzada. Però piular és piula. Ara, piular, per desgràcia, no fa que la gent surti de la presó. Tant de bo. Algú més? Ningú? Doncs jo et faig un parell de preguntes molt ràpides, que les tenia aquí i m'han quedat al timbre. Escolta, quina és la investigació que no has fet i que t'agradaria fer? Mira, parlant del Borbó, jo voldria fer, i a més és un tema que està a la taula nostra, la història econòmica del rei Joan Carles. La personal me la repampinfla. Econòmica. A mi on se n'anava al llit o no al llit, és que resulta totalment diferent. Econòmica. D'on van sortir els diners, on van anar a parar, qui va participar en tota aquesta història. És difícil, Qui no parla ni pèrrins. Però escolta'm, tenim paciència. Si no ho faig jo, ja ho farà un altre. I l'últim, abans de tancar,
Després de 15 anys al capdavant d'Equipo d'Investigació, entenc que allò que et motiva és que cada programa és un començar de zero. T'hi veus 15 anys més? Home, nen, potser anem al taca-taca, al final. Equipo d'Investigació, tu. Des del jardí del geriàtric, donant voltes. A veure... 5, posem-n'hi 5. Sí, le seguimos, poc a poc. A veure, jo em veig els anys que continuï mantenint la il·lusió i que em continuï motivant i que la casa continuï comptant amb mi, que també poden dir, escolta'm, tu ja comences a estar una mica caducada. Jo el que espero és que, perquè molta gent em diu, i la gent del meu equip, i jo ho considero bastant injust, és que si tu te'n vas, tanquem el programa. I no és veritat, perquè els reportatges segueixen sent bons. Jo m'he adaptat i he intentat, amb tot el que jo podia ajudar, a que aquest programa tingui visibilitat, s'escolti, sigui atractiu, sigui interessant, estigui ben fet, amb crítiques, que m'ha semblat convenient. Però un format tan consolidat i tan bo em sobreviurà a mi. És a dir, jo crec que, si no jo, qui vingui després a defensar-lo, Equipo seguirà. Perquè continua sent necessari. I ara, per exemple, a nosaltres ens ha passat una cosa insòlita, perquè nosaltres tenim 2 aplicacions, A3 Player i A3 Player Internacional. Antena 3 conserva, a més, el seu canal internacional. Quan van néixer els van donar un canal internacional, Telecinco va dir que això no li interessava i el va perdre. Tu no saps l'èxit que té aquest programa a Llatinoamèrica. I com et diuen tots que per què no vens a fer un programa aquí? Dic, home, aniré a Colòmbia. Aniré a Colòmbia a fer aquest programa. No, ho dic en broma, però el que vull dir és que hi ha gana. Hi ha gana d'informació. Però, atenció, que tots els programes no són, oi, hem descobert Amèrica, a vegades són simple informació, com el de l'oli de Palma, No hem descobert Amèrica, no ha sigut una cosa que només hem trobat nosaltres, com ens va passar amb el cas Alcàsser. Hi ha ganes que t'expliquin les coses, te les expliquin bé, amb el seu temps, i que aprenguis alguna cosa. I per acabar, per ser optimistes, jo vaig anar, estem buscant l'institut per les meves filles, i el dilluns passat, o el dimarts, érem en un dels instituts de Barcelona, un institut públic. I quan ja marxava van venir 2 noies de les grans. Ai, perdona, és que ens feia molta vergonya dir-t'ho, però... I jo vaig pensar, voldran una foto del personatge, perquè evidentment jo sóc un personatge públic. I em va dir, és que ens agrada molt els reportatges. I jo vaig dir, m'estan canalant. Aquestes han vist el clip del huevo i ara venen aquí i tal. I llavors els vaig començar a fer preguntes i era veritat. Aquelles 2 nenes, que devien tenir 16 anyets, no crec que en tinguessis més, veien els programes de veritat. O sigui que hi ha esperança. Doncs amb aquesta esperança et donem moltes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta conversa. Molt bonica. Moltes gràcies també a vosaltres. Gràcies a vosaltres també. I recordeu que demà hi ha una altra conversa, en aquest cas amb el periodista Ramon Pellicer i la companya Alba Martínez, que per cert la tenim aquí a la sala, que ja l'he vista, a la biblioteca. Vinc a parlar amb tu, Alba, després vine-m'ho a buscar. Que és que el Ramon m'ha canviat el dia, li he de dir que moltes gràcies. Es fa a la Biblioteca Pública Carla Rahola i el dijous es lliuren els premis Carla Rahola a l'Auditori de Girona. Merci a tots i bon vespre. Moltes gràcies. Gràcies.